Amb l'actuació de membres de la Coral de la Unió Filarmònica i d'alumnes de l'escola d'aquesta entitat, ha començat la inauguració del pessebre de la gent gran de la plaça de la Vila. Ja van 12 edicions i any rere any aconsegueixen sorprendre tothom que el va veure. Muy chulo. Cada any yo creo que lo están cambiando más. ¿Y te gusta? Se le ocurra mucho. Enguany es tracta de la recreació d'un poble en un dia de mercat. Dos representants de la gent gran han explicat com l'han fet i també han recordat...